vinieron. Cogió el coche y una pareja que salía cogió el coche atrás, marcha atrás, y ahí los atropelló a dos chicos. Y hirieron, dicen que hirieron a 4 o 5. Una dona y un home de 30 y 31 años han perdut la vida aquesta matinada al municipi valencià de Canals quan un home es ha atropellat amb el cotxe. L'autor dels fets, un home d'uns 50 anys, es ha abrit d'un local on havia tingut una baralla i anava a buscar els implicats. Després d'atropellar un grup de persones, han derrocat un mur de contenció i ha caigut amb el cotxe a un riu. L'Ajuntament de Canals ha decretat 3 dies de dol oficial després del fatídic succés. De seguida, es ampliarem aquesta informació i es donarem tots els detalls per a mans. Anem a fer un repàs dels titulars més destacats d'aquest dilluns 30 de maig. La inflació ha tornat a pujar durant aquest mes de maig degut principalment als preus dels carburants, aliments i begudes no alcohòliques. Són dades publicades aquest dilluns per l'Institut Nacional d'Estadística que també reflecteixen una baixada del preu de l'electricitat. Morella homenatgea a Paco Yeste, un dels pioners de la paleontologia i el precursor d'aquesta ciència a la capital dels ports. Yeste va donar a conèixer al món que Espanya tenia restes de dinosaures i que la seva excavació, extracció i estudi era una tasca científica. Anil Mursi deixa la presidència del València Club de Futbol. Així ho ha fet oficial el club en un comunicat llançat aquest mateix dilluns. Mentrestant, Cali Mudín, conseller no executiu, assumirà el càrrec de president del Consell d'Administració per tal de supervisar l'administració del club durant aquest període. És la notícia que els hem donat al començament. Un home ha atropellat aquesta matinada una parella a la localitat valenciana de Canals. Les víctimes són una dona i un home de 30 i 31 anys que han sigut embestits pel vehicle quan travessaven el carrer. L'Ajuntament de Canals ha decretat 3 dies de dol oficial. Esta mañana a las 2:30 de la madrugada hicieron una riña allí en el pub, y luego salió el chico que se riñeron. Cogió el coche y una pareja que salía cogió el coche atrás, marcha atrás, y ahí los atropelló a dos chicos. Y dicen que hirieron a 4 o 5. Teóricamente, según lo que nos han dicho, él estaba pues un poco bebido o algo y estaba dentro del pub y lo echaron del pub porque pues bueno, estaba haciendo jaleo y obviamente pues y lo echaron y se ve que tuvo alguna discusión o algo, vino en dirección contraria de esa calle y atropelló a las dos personas. Es más, había varios niños aquí y él antes de hacer eso les dijo: apartaos porque voy a pasar con un coche rápido, si no os puedo dar un golpe o algo. Y ellos se apartaron, obviamente, dijeron: qué extraño, en plan, no se pensaron que fuera a ser verdad. Y bueno, pues sí que lo cumplió. Pues bueno, no parecía ir al 100%, entonces supongo que algo, a lo mejor sí que había bebido o algo, supongo. Yo no vi a nadie más, o sea, yo solo vi a las dos personas tumbadas en el suelo y a él, que estaba diciendo todo el tiempo que le habían hecho daño en la boca y que le habían partido la boca porque sí. Estaba dentro del agua, es más, cuando llegamos nos sorprendió un poco porque se veía que aún seguía encendido y tal. Els casos de pigota del mico continuen augmentant a Espanya. Rafael Sant Joan, viròleg i professor de genètica de la Universitat de València, analitza l'evolució del virus i considera preocupant la cadena de transmissió. És un pox virus, que és un virus de la família de la viruela, que és un viejo conocido nuestro, que s'erradicó a finals de los 70 por campanyes de vacunación. Y hay otros virus semejantes a él que son típicamente zoonóticos, infectan animales y pueden saltar a humanos esporádicamente, que es lo que ha pasado ahora. No es habitual, ha habido algunos brotes, como digo, sobre todo en África, años 90, años 2000 también. Hubo un brote también en Estados Unidos a principios de años 2000 y generalmente no había mucha transmisión entre personas. Y lo que es un poco preocupante ahora es esta cadena de transmisión que estamos viendo. Entonces es un virus eso, poco frecuente en humanos, pero que tiene una capacidad de infectar muchas especies distintas, de roedores, primates, diferentes tipos de mamíferos. No se conoce muy bien cuál es el reservorio animal que tiene, pero sí que se sabe que el origen siempre es a partir de ellos hacia humanos. Preocuparse, yo creo que deberíamos preocuparnos, porque no ha habido ningún brote a esta escala de este virus hasta la fecha. Como decía, ha habido brotes, sí, bastante abundantes en África ecuatorial, pero a escala global
no se había dado el caso. Entonces, no sabemos qué ha cambiado, si es que ha habido una cadena de transmisión un poco desafortunada, que ha hecho que de repente haya muchas personas contagiadas de golpe, si el virus puede haberse modificado en alguna propiedad, que parece que no, porque las secuencias que se han sacado hasta ahora son bastante similares al virus ya conocido, si podría haber algún reservorio animal que no esté solamente en África, sino que haya salido de África y eso pueda darnos más contacto con el virus. Entonces, ahora mismo son todo preguntas y lo esencial es cortar cuanto antes la cadena de transmisión para evitar que se propague, evidentemente. Es parlem ara en termes econòmics. La inflació ha tornat a pujar durant aquest mes de maig, degut principalment als preus de carburants, aliments i begudes no alcohòliques. Són dades publicades aquest dilluns per l'Institut Nacional d'Estadística que també reflecteixen una baixada del preu de l'electricitat. Los precios han vuelto a subir en mayo un 0,8%. Con lo que la inflación interanual alcanza el 8,7%, cuatro décimas más que en abril, debido principalmente a que los precios de los carburantes, alimentos y bebidas no alcohólicas han subido más que en mayo del año pasado. La inflación subyacente, la que se calcula sin alimentos no elaborados ni productos energéticos, escaló en mayo hasta el 4,9%, cinco décimas más que en abril, y si se confirma, sería la más alta desde octubre de 1995. Por contra, el indicador adelantado publicado por el Instituto Nacional de Estadística destaca que en mayo bajaron los precios de la electricidad frente a la subida del año pasado. Respecto al IPC armonizado, que permite hacer comparaciones con otros países europeos, la tasa de variación anual estimada se sitúa en mayo en el 8,5%. Dos décimas más que la registrada el mes anterior. A la comarca de la Vall d'Albaida, Ontinyent ha inaugurat 5 grans murals d'artistes internacionals. Murals d'art urbà elaborats dins de la iniciativa Murart, inclosa dins del primer festival de primavera posat en marxa per l'Ajuntament, per tal de combinar l'impuls de l'activitat econòmica i la cultura en la localitat. Ontinyent inaugurava el passat dissabte Murart, el seu museu d'art urbà a l'aire lliure. Ho feia amb un acte a la plaça de la Concepció, que servia com a cloenda del primer festival de primavera posat en marxa per l'Ajuntament per combinar l'impuls a l'activitat econòmica i cultural a la localitat. Al llarg d'este festival, al llarg de pràcticament 6 setmanes, vam començar el 30 d'abril amb ixe Music Art, plenant diguem, de música i de diferents tipus d'art amb associacions de la ciutat, tota la vila, tot el carrer Major, esta mateixa plaça. Vam continuar 2 setmanes després amb la campanya de comerç i finalitzem amb el Murart. Jo crec que és una iniciativa fantàstica. Que ha omplit places i carrers de música, d'art, en definitiva, Ontinyent torna a estar ple de vida. Al costat dels representants municipals assistien també els artistes de Murart, l'ontinyentí Antonio Segura Dulc i els internacionals Marina Capdevila, Mantra, Lídia Cao i Sebas Velasco. Vull reconèixer des d'ací, quiero reconocer des d'aquí el trabajo que han hecho Marina Capdevila, Lídia Cao, Sebas Velasco, Mantra i Antonio Segura i tota la gent que durant aquests dies ha estat treballant amb ells perquè aquests 5 murals siguin avui en dia una realitat en la ciutat d'Ontinyent. I com no, Antonio Segura, adult, per la proposta d'aquests artistes perquè ha estat realment immillorable. Al principi semblava com una cosa molt estranya, no? Sobretot perquè jo viatge molt per tot el món en festivals d'aquest tipus, però mai esperava poder fer realitat això així en casa. Si no fora per el contacte directe a través de Dulc, a través de Sara, seria impossible poder contactar amb artistes de talla internacional i de la rellevància i el nivell dels que han estat així a Ontinyent al llarg d'esta setmana. Al final són artistes internacionals que estan viatjant per tot el món i han fet un huequet per vindre així a Ontinyent i deixar una obra espectacular cada un d'ells. Al final pense que és l'inici, ojalà puguem repetir, però pense que és l'inici d'un museu al carrer que és un art increïble, que és un art per a tots, per a totes les persones que passen. De moment totes les crítiques que jo he sentit han sigut superpositives, la gent està molt contenta i al final nosaltres els artistes, jo personalment i crec que tots els meus companys es quedem en això perquè al final es tracta d'aportar algo per a fer un canvi, per a crear cultura i per a crear
pues, passió per l'art. Murart ha suposat una iniciativa que ha transformat el paisatge urbà d'Ontinyent, que suma amb els 5 murals més patrimoni. Ens leguen una part de la seva obra, que ja, per tant, són part del paisatge de la nostra ciutat i que ara ja és de tot el poble. L'acte va comptar també amb una actuació musical de jazz i la projecció d'un audiovisual, on es resumia el treball de cadascun dels murals que ja es poden gaudir pels diferents carrers d'Ontinyent, a l'avinguda Vicente Gironès 1 i 3, al carrer Manuel Taverner 3, al carrer José Simó Marín número 12 i al carrer Mayans 67. Continuem a la muntanya, a la cantina, on el campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València ha presentat la seva campanya de matriculació per al proper curs. El procés de preinscripció arribarà en juny després de saber els resultats obtinguts per la prova de selectivitat i a partir de juliol els alumnes podran fer oficialment la seva matrícula. Avui s'ha presentat la campanya de matriculació del curs 2022-2023 del campus d'Alcoi de la UPB en un acte que ha comptat amb la presència de Pau Bernabéu, director del campus d'Alcoi, i Marga Cabrera, directora de comunicació de l'UPB. La Universitat Politècnica de València està de moda i el campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València està de moda. ¿Y por qué está de moda? Pues porque tiene aquellos títulos que representan la capacidad formativa tecnológica del futuro y que remanda a la sociedad. Este año en marcha el grado de informática y robótica industrial. Eso es estar de moda, eso es estar atento a las necesidades industriales del momento. Pero también en Alcoy, en el campus de Alcoy, tenemos ese grado. Tanto en el campus de Vera como en el campus de Alcoy tendremos el grado de informática en marcha. ¿Y por qué sigue estando de moda? Pues está de moda el campus de Alcoy porque tiene grados de gran demanda, como es el grado de ingeniería mecánica, el grado en diseño industrial, la licenciatura en administración y dirección, bueno, el grado en dirección, ahora ya es grado en dirección y administración de empresas, tiene el grado de informática, tiene el grado de electricidad, que sabemos que está todo lo de las energías verdes relacionados, el futuro energético, el grado de química, que es muy sostenible en cuanto al sector cosmético y de alimentación que hay en estas comarcas y en este territorio, y tiene los dobles títulos de informática y administración y dirección de empresas, que también demanda mucho la sociedad industrial, y con Gandía colaboramos en el título de administración de dirección de empresa y turismo. Y tenemos una cosa importante, y es que el alumno es capaz de generar industrias o trabajar en lo que llamamos la generación espontánea. Es un proyecto, o los proyectos y ideas que la Politécnica lleva trabajando más de 30 años y que van consolidándose. La Politécnica pone medios para que el alumno no solamente tenga una vocación teórica en las universidades, sino que tenga todos los medios prácticos que necesita un alumno con conocimientos tecnológicos y que debe afrontar los retos del trabajo. ¿Y cuál es nuestro objetivo? Pues es dar servicio a los alumnos que vengan a estudiar a este campus y animo a los alumnos a que se matriculen en la Universidad Politécnica de Valencia y en el campus de Alcoy, porque, como he dicho, el campus de Alcoy y la Universidad Politécnica de València estamos de moda. Una campanya de matriculació que aquest any porta el lema UPV-XXL, per a un talento sin límites, amb l'objectiu de mostrar tota l'oferta formativa que presenten en graus i màsters oficials i, a més, captar talent de futurs alumnes. El objetivo principal es mostrar toda la oferta formativa que tenemos en grados y en máster oficial. O sea, no todos los títulos que tiene la Universidad Politécnica, sino los que son oficiales. Y objetivos secundarios, pues por un lado es visibilidad, que se dé a conocer la UPV hasta donde lleguemos, y por otro lado es captar leads. Estos son todas las personas posibles interesadas en estudiar con nosotros para ofrecerles la información que les pueda venir bien. Esta es una página web que hemos hecho, upvxxl.es, donde al final el objetivo es captar los leads, que la gente se pueda suscribir y contactar con ellos. Son 40 grados, hay muchos grados nuevos y es difícil llegar a darlos a conocer a todos uno por uno, entonces los hemos unificado. También hay 13 dobles grados y también tenemos los títulos del máster, grado más máster, que seguramente todavía no nos han informado. Se podrán inscribir los futuros alumnos. Por otro lado está toda la opción de másteres oficiales, que tenemos más de 70, también se pueden informar desde aquí. El procés de preinscripció arribarà en juny, després de saber els resultats obtinguts per la prova de selectivitat, i a partir de juliol els alumnes podran fer la seva matrícula. I continuem amb l'actualitat de la província de Castelló.
Es una de las noticias que destacamos en nuestro sumario. Morella homenatgea a Paco Yeste, es un dels pioners de la paleontología y el precursor de esta ciencia a la capital del sports. Yeste va donar a conèixer al món que España tenía restes de dinosaures y que la seva excavación, extracción y estudio era una tasca científica. Amics i familiars de Paco Yeste s'han acomiadat del paleontòleg Morella en un acte on s'ha posat en valor el seu treball i la seva lluita constant per mantenir sempre les restes que van aconseguir extraure en mans de Morella. Yeste va començar a donar a conèixer el món que Espanya tenia restes de dinosaures i que la seva excavació, extracció i estudi era una tasca científica. Un gran amic ha sigut sempre ells, l'Associació de Paleontologia sempre se va basar en aquests pilars fonamentals, en l'amistat i en intentar valoritzar la paleontologia i la geologia. Igual que les petjades de dinosaures, pues, Paco també ens ha deixat, no?, la seva petjada tant al poble com a moltes de les persones que estem aquí. Durant anys va aconseguir extraure nombroses peces de gran rellevància i va posar el mapa al poble. Vam ser un grup que va ser necessari. Si no haguem sigut els de grup, possiblement de paleontologia i de dinosaurios no se parlaria així. Morella no deu d'abandonar mai esta vessant. Morella té que tindre-ho com algo present i com algo de futur i com una oportunitat pel futur de la gent. Però això no va ser l'únic que va fer pel poble. Yeste també va ser el fundador del Museu Temps de Dinosaures i del Club Futbol Morella, del qual també va ser president. Al llarg dels anys ha obtingut diversos reconeixements per la seva tasca, el més destacat la Creu de Santa Llúcia l'any 2016. Ares del Maestrat ha recuperat la tradicional Fira del Llibre, una edició carregada de paradetes i propostes culturals on s'han donat a conèixer les novetats literàries d'enguany, nous autors i també els guanyadors dels Premis Literaris Castelldares de Narrativa i Pere Enric Barreda de Poesia, tot amb l'objectiu de fomentar la lectura i acostar el món literari als nostres pobles. Ares del Maestrat s'ha convertit un any més en l'epicentre de la literatura amb la seva Fira del Llibre. L'espai firal ha reunit autors, editorials i entitats culturals que han presentat les seues noves propostes i idees. Després de 7 edicions, la Fira del Llibre ha treballat per obrir el ventall de públic i s'ha fixat tant en els adults com en els infants a l'hora de preparar un programa que ha combinat contacontes amb xerrades, taules redones i fins i tot una cercavila amb la cònyuga Moixeranga de Castelló. Ens han vingut 6 editorials diferents i 3 autors. A banda d'això tenim també sempre baixa l'oficina de turisme de Vilafranca en tot de títols d'àmbit més comarcal o més local, i l'Aplec dels Ports, no?, que és un fixe de cada any, doncs ve a promocionar una mica el que és la festa comarcal. A banda d'això hem tingut al matí una taula rodona, quan hem començat la fira, amb una taula rodona sobre les guies sentimentals, moderada per Manel Oller i amb la participació de Joan Elies Adell, és autor de la guia sentimental de l'Alguer, Joan Todó, que va fer una guia sentimental del Delta de l'Ebre, i Amàlia Roig amb una guia sentimental del Maestrat, que ens tocava més de prop. És una taula molt, molt interessant de veure com el procés creatiu d'això que seria una guia sentimental i com la visió subjectiva d'una persona fa que un territori doncs acabi plasmat en un llibre. La 7a edició ha servit també per a presentar les novetats d'algunes editorials, com Unària Ediciones o Lletra Impresa Edicions, un editorial independent en llengua catalana que va néixer fa 6 anys a Gandia amb l'objectiu de reivindicar el valencià i el paper de l'edició tradicional. Aquesta és la nostra segona edició en aquesta Fira d'Ares. Trobem que és una fira molt ben muntada. La gent de l'associació 4DNs, la veritat és que es nota que ho fa amb molta estima. I encara que sigui una fira petita, que tampoc és que hi hagi molta afluència de públic, la veritat és que jo crec que any rere any està guanyant en prestigi, en afluència. Jo crec que val la pena apostar per aquestes fires. Per a nosaltres també és una oportunitat de promoció i de mostrar els nostres llibres, que de vegades no es coneixen perquè hi ha xicotetes fronteres que cal atravessar, i aquestes fires ens ajuden bastant. Llevamos ya casi 10 años como editorial en Castellón,
publicamos tanto en castellano como en valenciano y lo principal es poesía, literatura infantil y juvenil, pero también publicamos narrativa. Y dentro de la narrativa publicamos todos los años el premio Josep Pascual Tirado de la Diputación con relatos en valenciano y este año hemos subido con el autor ganador de 2021, y Contes de la Ciutat Adormida. Y además traemos una novela juvenil que se titula Bicho Bola contra el acoso escolar, que también iba a subir la autora y al final no ha podido, pero son las dos novedades principales, sí. Les obres vinculades a la comarca dels Ports també han tingut un protagonisme destacat, algunes pels seus autors arrelats a la comarca i altres per la seva temàtica, com per exemple Monte de Vallivana, que presentava l'editorial Piolete. Diguem-ne que nosaltres ens dediquem a posar la cartografia al servei de l'excursionisme i en aquest cas pues, de les comarques dels Ports, evidentment de tenir mapa del port, i totes les rodalies, doncs, actualment estem publicant bastant coses de la comarca dels Ports i del Maestrat. L'última que tenim és Monte de Vallivana, que és una publicació bastant recent, tot i que ja l'estem presentant ara aquí a Ares. És un producte que abarca entre Morella i Vallivana i Vallibona i baixa fins a Catí i la Llequà. Llavors, doncs, engloba dins del terme del que seria el Monte de Vallivana. La fira comptava també amb una paradeta de l'oficina de turisme de Vilafranca i una altra de la Plec, on un any més es donava a conèixer les obres dels autors comarcals i reivindicava l'ús del valencià. Més coses. València Unida per lo Nostre és el nom de la proposta electoral que promou Vicente González Lizondo, el fill del fundador de l'UB. La coalició es presentava aquest divendres amb la intenció d'optar a les autonòmiques i municipals de València. Esta mañana se ha presentado Valencia Unida per lo Nostre, la coalición con la que el valencianismo quiere volver a las instituciones en las próximas elecciones municipales de 2023. Valencia Unida lo Nostre es la suma de todos los partidos valencianistas que actualmente se van a presentar para las próximas elecciones municipales donde se defenderá de una forma clara el valencianismo político. Durante el acto, Tomás Melià, presidente de Lo Nostre, ha reconocido que llegar a este acuerdo era una obligación. Era obligatori, era el nostre dret, arribar a ese acord, a ese entendiment, per a formar lo que avui en dia estem així representant, que no és una cosa que una coalició de partits que vol arribar a la societat valenciana. No ha sigut fàcil, tinc que dir-vos això, no ha sigut fàcil, però han previsat els interessos dels valencians als interessos personals o partidistes de cada un dels partits. Fruto del buen entendimiento, este acuerdo agrupa a dos partidos que nacieron casi en paralelo, con una clara vocación de servir a la ciudadanía y unos ideales comunes. Ahora, sus principales líneas de acción de cara a la próxima cita electoral se centrará en movilizar una militancia que anhela lo mejor para su tierra. Empezamos con ilusión, tenemos 12 meses para explicarle a la gente cuál es nuestro proyecto político, porque la gente está absolutamente harta de lo que está ocurriendo en la actualidad. Está actualmente harta de lo que está ocurriendo en la actualidad y quieren un cambio. Ese cambio tiene que hacerse mediante la política y la propuesta de Valencia Unida a lo Nostre es la realización justamente de políticas valencianistas y no de alternancias, que es lo que está pasando en la actualidad. Además, Valencia Unida per lo Nostre trabaja ya en ampliar su presencia a distintos municipios. Para ello, se ha puesto en contacto con otros partidos valencianistas y algunos concejales. I també anem a estar en tots els pobles de la comunitat valenciana fent llistes, de dues maneres diferents. Primera, anem a fer pactes en tots aquells partits que ja estiguen i que tinguin representació actual i que siguin valencianistes, per supost. I si no arribem a acords en aquests pobles, nosaltres buscarem i formarem a la millor persona possible per a que vagi a optar a l'alcaldia de cada un dels pobles. En principi ja tenim contactes i estem parlant amb més de 150 concejals que estan dispostos a sumar-se a aquesta iniciativa política valenciana. La sede de la coalició s'encontra des d'avui oberta ja en la plaça de los Pinazos número 2, en les oficines de València Unida. El objetivo, poder recibir e informar a todos aquellos interesados en sumarse a un proyecto que pretende ser decisivo en 2023.
Parlem ara de festa. La localitat valenciana d'Aldaia ja coneix a les seues màximes representants per a les falles 2023. Dos noms que coneixíem aquest cap de setmana en un acte celebrat a l'Auditori Municipal. Fallera Major d'Aldaia, de l'any 2023, Mireia Messi. Aldaia ja té falleres majors per a l'exercici 2023. El divendres 27 de maig es va celebrar en el Tamal l'elecció de les màximes representants falleres d'Aldaia per a les falles de 2023. I empezaremos un ciclo que confiemos ya por fin, desde el principio al final, será normal. Lleno de ilusión y de alguna manera sin restricciones y por tanto intensamente espero que lo viviremos en el mundo fallero. Tengamos mucha libertad para poder divertirnos y poder celebrar todos los actos falleros, que es importante en una normalidad. Entre llàgrimes i emoció, les dues màximes representants del món faller d'Aldaia varen rebre el seu nou càrrec. Mireia Meseguer com a fallera major i Julia Gil com a fallera major infantil per a l'exercici de l'any que ve. Pues que no me lo esperaba para nada, cualquiera de mis compañeras era válida para el cargo y cuando han dicho Mireia me he quedado, o sea que no daba crédito, estoy muy nerviosa. No lo creía, yo digo, es que no podía ser, ¿no? Pero mucha emoción, mucha, mucha. L'atzar va ser qui va marcar el camí de les dues noves falleres majors. Entre les 5 candidates infantils i les 7 majors, Juli i Mireia van ser les triades per sorteig per a representar a la festa de la localitat de l'Horta Sud. Antes estábamos ahí dándonos toda la suerte y yo me estaba poniendo súper contenta porque decía, jo, qué guay, ¿no?, que nos llevemos tan bien. Y la verdad que muy bien. Va a ser un gran año porque nos conocemos todas y ya hemos pasado el de la pandemia, otro más, así que a por todas. Aldaia arranca el cicle faller 2023, un exercici que serà especial tant per a Juli i Mireia com per a les seues respectives corts d'honor. I als esports, Anil Murci deixa la presidència del València Club de Futbol. Així ha fet oficial el club en un comunicat llançat aquest mateix dilluns. Així mateix informava que Son Bai serà el nou director general interí. El Consell d'Administració del València es refereix als recents esdeveniments que lamentablement han afectat a la relació del club amb l'afició, les autoritats governamentals i la societat civil valenciana. El Consell ha volgut aclarir que el contingut de les converses filtrades entre Anil Murci i diversos tercers són opinions personals d'Anil Murci i no del club. El Consell començarà immediatament un procés de cerca per identificar el nou president del València. Mentrestant, Cali Mudín, conseller no executiu, assumirà el càrrec de president del Consell d'Administració per tal de supervisar l'administració del club durant aquest període. I fins ací arriba el nostre espai informatiu d'avui. Recordem que nosaltres tornarem demà a la mateixa hora i que, com sempre, podem seguir tota l'actualitat a les nostres xarxes socials. Fins demà i gràcies per acompanyar-nos.